Hola a tothom. Segurament molta gent haureu rebut fulletons del que encara és alcalde del PP de Badalona, on explica que d'aquí un any hi haurà unes quantes obres fetes a diferents barris de la ciutat. Doncs nosaltres avui volem explicar com tot això no és cert i com, per exemple, avui que estem aquí a Canyadó, la pròpia regidora del Partit Popular d'Educació ha contradit a l'alcalde en el projecte del local de Jumberca i de l'Institut de la Riera. Aquest local, com podeu veure, està tapiat. No hi ha ni tan sols el projecte fet, com ens van dir, i s'ha de fer el projecte, s'ha de contractar l'obra, i ens van dir que això no estaria fet fins després de les eleccions municipals del 2023. Penseu que l'any que ve, al setembre del 2022, hauríem de tenir aquest local adequat pel primer de batxillerat i pel segon, perquè ara el primer de batxillerat d'aquest curs, que també la regidora d'Educació s'havia compromès a tenir en aquest propi local, doncs no ha pogut venir aquí a fer els estudis i per tant segueixen en els barracons de l'Institut La Riera. Amb tot això, doncs, veiem un cop més com l'alcalde menteix, ha mentit amb els papers de Pandora, segueix mentint amb aquests projectes que sap que no tiren endavant en el termini que ell està anunciant als veïns i veïnes i intenta confondre la ciutadania un cop més amb la seva demagògia i a més pagat amb diners públics de tothom, perquè aquests fulletons s'estan fent des dels diners de l'Ajuntament de Badalona. Altres exemples que podem veure al parc de Nelson Mandela, al parc del Gran Sol, l'avinguda Sant Salvador, la plaça President Tarradellas, són tot d'espais que s'han de reformar, que són molt importants a la nostra ciutat, però no és cert que estiguin els projectes fets, no és cert que d'aquí un any estigui tot enllestit i per tant volem denunciar un cop més a aquest alcalde que no diu la veritat, sinó que es dedica a fer demagògia i per això nosaltres volem fer un canvi de govern on realment ens preocupem de la ciutadania, no només de fer publicitat i de tirar endavant els projectes realment quan toqui i amb la major celeritat possible.